arriba el moment. No ganes. Aquest any podem. Mourinho. Ens hi ajudarà. Mourinho. Quina ràbia que fa. La Lliga. La tenim al sac. La Copa. Caurà ben aviat. La Champions. L'haurem de suar. Mourinho. Per tu què hi haurà? Mourés. No et deixarem res. Mourés. Perquè volem més. Mourés. Més queixant-te més. Mourés. I és que no dones per més. Oli, Keite! Oh, yeah! Mourés. Et quedaràs amb les ganes. Arriba el moment, blaugranes, de fer un pas en ferm. Merengues, un altre any serà. Iniesta, la nena vol menjar. A veure, qui ha escrit això? Anem directes a la perdició. Va, mister, estigues tranquil. Era broma, m'agrada fer-me